Primer, que és, si som capaços d'arribar, que sigui un pacte que vagi més enllà dels governs. Per tant, que sigui participatiu i que la gent l'assumeixi de forma global i això ens permeti no estar sotmesos a qüestions polítiques, diguéssim. Per tant, això em sembla molt important. Segona, que es vegi conjuntament la recerca, la docència, i la transferència i la innovació, perquè són coses que són indestriables. I crec que els que som avui subjectes de tot aquest procés necessitem una interrelació entre tots, en els que fan investigació bàsica, amb els que fan investigació lligada a la transferència a les empreses, i per tant el fer tot conjuntament ens pot ajudar a comprendre millor quines són les línies amb les que hem d'investigar, amb les que hem d'invertir i sobretot amb les que hem de formar els futurs professionals. Jo posaré amb la responsabilitat que avui em toca exercir a tots els companys i companyes que puguin ajudar a fer possible aquesta transversalitat, tenint en compte des del que són les humanitats fins a la biomedicina o fins a la química, no? A les enginyeries, perquè crec que hem de fer possible que això sigui una realitat. Jo crec que les universitats ara estem apostant molt per tot el que són estudis transversals, amb els que participen, jo tinc una titulació, per exemple, que participen 8 facultats, des de lletres, dret, fins a enginyeries, no? I per tant, jo entenc que aquest és el futur i entenc que els grups de recerca han de treballar amb aquesta línia i els que muntem programes de formació hem d'entendre aquesta transversalitat, no? I per tant, treballar amb les empreses a dins em sembla un element també molt important.